Defineix el dret com la facultat d'actuar d'acord a una norma moral o legal i exigir allò que és de justícia. Els drets van acompanyats sempre d'un deure, que el podem definir com allò que una persona ha de fer per obligació moral. Els drets humans són universals, indivisibles i interdependents, i tots els poders públics són responsables de la seva garantia. I tot i que els mecanismes que ens permeten l'execució encara són insuficients, hem de caminar cap a una administració que tingui com a centre de les seves polítiques el respecte i la garantia dels drets humans per tots i totes les veïnes de la ciutat, sense cap exclusió. D'altra banda, com a veïns i veïnes, no només tenim drets, sinó que també tenim deures que s'han de complir. Tenim dret a gaudir de la nostra ciutat, però també tenim el deure de mantenir nets els nostres carrers, de respectar les persones que comparteixen amb nosaltres l'espai i, en definitiva, de cuidar de Santa Coloma. Per tant, tots i totes hem de continuar treballant per aconseguir els nostres drets, però sense oblidar que van de la mà i són indivisibles dels nostres deures.